avui estem ací per a presentar, per a donar-vos els premiats de lo que serà el proper divendres 24 de novembre la gala de l'esport d'Alcoyà. Bueno, per això t'estàs de Juan com a tècnic d'esports i Miguel Juan com a director d'esports del centre d'esports de la regidoria d'esports. Anem a anar un poc al detall. Ja sabeu que el format de la gala d'esport d'enguany serà un model continuista en el que està fent-se últimament, el 24 de novembre, divendres, a les 8 de la nit, en l'Àgora, en un format que ja portem uns anys sent un format, diguem, menys ostentós, però sí un poc anant, com estàvem dient, d'anar al gra, de donar-hi protagonisme a qui de veritat s'ho mereix, que són els premiats, que són els esportistes que tenen beques, que és el que fem en la gala, i això, no? Això un poquet serà el format. Per a començar sí que n'hi ha un xicotet canvi, sobretot en el fil conductor de lo que serà la gala, en la presentació de lo que serà la gala, n'hi ha un xicotet canvi, perquè bueno, sabeu que fins ara sempre està fent el nostre col·laborador Ricardo, que sempre ha estat en nosaltres i que continuarà estant en els vídeos i col·laborant en nosaltres, però sí que un any jo volia tindre un detall que crec que tenia que tindre, no? Perquè hi ha una persona, i està així, que és Ismael Mayor, comentarista esportiu d'un mitjà de comunicació de la nostra ciutat, d'Alcoi, que, bueno, tots sabem que va travessar la vida, li va posar una pedra en el camí, com passa moltes voltes, i que es va demostrar en un esportista com és ell, que en valors com els que pretenem difondre als nostres joves, al final les coses es superen i en aquests valors de constància, de treball, de sacrifici que Ismael ha demostrat. I jo crec que tenia que li ho vaig plantejar i en seguida em va dir que sí. I jo crec que Ismael, a banda de conduir el que serà la gala, pues, bueno, també es parlarà un poc de la seva experiència i es contarà com ha viscut aquest any, no? Any i algo que ha estat fora, que ha estat recuperant-se i bueno, transmetre aquests valors que hem dit que volem transmetre als nostres esportistes. Això en quant al presentador de la gala, que com he dit, serà Ismael Mayor. Després, en quant al tema de l'apadrinament de la gala, sabeu que sempre n'hi ha una persona que portem, que diguem que apadrina la gala, que al final el que pretenem sempre és portar un exemple. Sempre jo parlo molt en l'esport de formar, d'educar, i una de les formes importants d'educar sempre és en l'exemple. I per això nosaltres portem esportistes que altra volta en valors de treball, de sacrifici, de constància, d'esforç, han aconseguit èxits. I per això enguany tindrem amb nosaltres a Alejandra Quereda, subcampiona olímpica en Rio, en la categoria per equips, 42 medalles internacionals, 2 voltes campiona del món, en Mazas, en Kiev i en Esmirna. Vamos, un esportista d'elit, no només de la nostra província d'Alacant, que va rebre el premi a millor esportista femenina del 2016, sinó també a nivell nacional, sent una de les gimnastes amb més medalles internacionals oficials. Per tant, una de les millors esportistes del nostre país. Per tant, serà un orgull per a nosaltres poder tindre-la entre nosaltres i que es parli, que es compte la seva experiència contínua i sobretot a nivell d'olimpiada i que això, i posar un espai davant dels nostres esportistes on puguen mirar-se i on puguen pillar exemples de com arribar, que en esforç i en treball al final es pot arribar. Després, passem al tema a l'apartat. Sabeu que en la gala d'esport hi ha un apartat que són mencions especials. Enguany tindrem 3 mencions especials. Una especial. Les altres 2 mencions. Vale. Bueno, pues una... Per això estava bé, per corregir-me. Una menció, tindrà una menció el Club Gimnàsia Rítmica Sant Jordi pel seu 25 aniversari de la seva fundació, un club que es va fundar el 1992 i que la seva primera participació va ser temporada 92-93, per tant, enguany complís 25 anys i per això aquesta menció que tindrem en aquesta gala de l'esport. L'altra menció serà a la Lliga Local de Petanca, que porta 38 anys organitzant en diferents presidents i en diferents persones que han anat passant, però que de manera constant i contínua han estat any rere any
preparant la lliga, organitzant-la, val? I al final fent que un esport que pareix minoritari, que la nostra ciutat, cada volta que muntem a les pistes del Romeral podem veure que no és tan minoritari, que n'hi ha moltíssima gent que ho practica, i per tant, pues, bueno, ixa menció que el jurat, i no ho he dit, però sempre és el jurat, i no jo com a persona, encara que siga el que representa l'esport de la nostra ciutat a nivell municipal, però sí que és veritat que n'hi ha un jurat darrere, que és el que tot això ho ha decidit després de molts dies de deliberació i de parlar i d'arribar a un consens. Per tant, ja d'antemà agrair a tots els membres del jurat d'aquests premis de l'esport la seva dedicació. Al final són hores que dediquen a estar ahí a col·laborar, com sempre, a més tots d'ells membres de la comissió del centre d'esports, que treballa de manera conjunta a més, i que això és de destacar. I l'última sí que és una menció especial, aquesta sí, farem una menció especial per la seva trajectòria a Jorge Molina Vidal. Puc dir coses de Molina, però de Moli, però bueno, les diré, però jo crec que tot el món coneixem a Jorge Molina. És, jo crec que el futbolista més important que ha donat la nostra ciutat, bueno, n'hi ha algun més, però dic que en els últims temps, val? Perquè antes serien anteriors, estan corregint-me, sí que és veritat que ha hagut més, està Lobo Carrasco, que el tenen tingut en el Barça, per Espanya, algun més, però bueno, diguem que en els últims anys el millor futbolista que hem tingut en la nostra ciutat ha sigut Jorge Molina, i que s'omple d'orgull cada volta que estem en casa mirant en la tele algun partit i sempre tenen la costum de dir el Alcoyà, Jorge Molina, el d'Alcoy, i jo crec que això a tots, cada volta que ho sentim, pues, bueno, es fa sentir importants, no? Es fa sentir que Alcoy està en primera divisió, i això és gràcies al treball de Molina, que bueno, l'any passat estava en segona, va aconseguir l'ascens en el Getafe, que un any està jugant en primera, capità, ja ve d'una trajectòria en el Betis. Bueno, jo crec que no fa falta dir més de Jorge Molina, perquè per tots és conegut la seva trajectòria, per això i sa menció especial per i sa trajectòria general de tots els anys que ha tingut en el món del futbol. Vale. Després passaríem als premis de millor esportista de promoció. Vale. Ahir, en guany, tenim una novetat, i és que en les bases d'en guany estava contemplat que es poguera donar de manera exequa el premi, és a dir, que si en alguna categoria n'hi havia logros molt pareguts i tal, per tal de no ser injustos en algú, sí que es va contemplar que es poguera donar de manera exequa. Per tant, per unanimitat en el jurat es va decidir que el premi de millor esportista de promoció fora per a Andrea Silva Pascual i per a Àngela Andúgar Gisbert. Andrea Silva Pascual, pues bueno, jo crec que ja l'any passat va ser millor esportista de promoció, i en guany, pues bueno, ha superat els logros que va aconseguir l'any passat, sent campiona d'Espanya juvenil, en el campionat que es va disputar en Banyoles, en Girona, i després anant a l'europeu, quedant quarta classificada a nivell europeu, molt proper del pòdium, i també una tercera classificació en la Copa d'Alemanya en categoria juvenil. Per tant, participacions europees, molt bon lloc, per això i sa distinció a millor esportista de promoció. I en l'altre cas estaríem parlant d'Àngela Andúgar Gisbert, en la modalitat de vela olímpica láser radial. Àngela Andúgar, pues bueno, campiona d'Espanya sub-21, en l'Andalusia Olympic Week, quarta classificada absoluta en l'Olympic Week de la Comunitat Valenciana, segona classificada sub-21 en l'Olympic Week de la Comunitat Valenciana, va disputar l'Europeu sub-21 quedant la 14 classificada, però en l'afegir que també ha tingut participacions en el Mundial sub-21 en Newport, con lo qual, visto els logros, pues, per això aquesta decisió al final del jurat de donar de manera exequa a aquestes dos grans esportistes de la nostra ciutat en categoria de promoció. I després passem al premi Juan Agudo Garat, el millor esportista en la modalitat 2017, i enguany aquest guardó serà per a Desiderio Jaime Matais Bourne, conegut per Deri, un jugador que bueno, si parlàvem antes de Molina en primera divisió, pues ara podem parlar de Deri, que ens representa la màxima categoria del hockey espanyol, però no només això, sinó que la Hockey Liga està considerada una de les millors lligues
mundials de hockey pero tan estem parlant de que está al màxim nivell, un jugador que es va formar en la base del patín al Codiam y que actualment està jugant en el ICG Software Lleida, com he dit abans, la millor lliga de hockey sobre patins del món, i havent disputat en guany, per exemple, tots els partits del seu equip. Per tant, en aquest cas, per majoria del jurat va decidir que el premi fora per a Deri Matalls. També farem entrega de les beques a esportistes, les ajudes o beques als esportistes joves de la nostra ciutat, que ahir n'hi ha alguna modificació respecte a anys anteriors. L'any passat n'hi havia 8.000 euros de dotació econòmica i en guany això ha muntat a 10.000. Són 10.000 euros que es repartiran arreglo a les bases de concurrència competitiva que n'hi havia en aquesta sol·licitud, en aquesta convocatòria, i el màxim d'esportistes que podien optar, o sigui, es podien donar un màxim fins ara de 12 beques o de 12 ajudes i ara en guany hem augmentat a 14. Això no vol dir que hagin de ser 14, però sí que hi ha la possibilitat que depenent de la puntuació i la baremació que després es faci, puguin ser 14, tenint en compte que acaba dia el pla de presentació a distàncies per a aquest concurs, seran presentades a 7, tenint d'aquestes sol·licituds. Això vol dir que podrem arribar a la gran majoria de gent que ho ha demanat i recolzar els nostres esportistes. Cada un després, depenent dels logros, tindrà una quantitat econòmica que és del baremo que està en la convocatòria.